Al següent bloc el dedicarem a visitar exposicions. La primera parada la fem a la Casa Elizalde, on la il·lustradora Clara Nubiola ens presenta algunes pàgines d'una revista de viatges sobre Barcelona. La idea de crear una revista de viatges irònica i sobretot que trenqués amb aquest paisatge idealitzat que moltes vegades ens porta la fotografia retocada, anar cap al blanc i negre, cap a la il·lustració i sobretot el fet de treballar aquesta dualitat respecte al turisme i al viatge m'interessava molt i llavors el que vaig fer va ser, tinc poc temps, vaig intentar crear una revista de viatges de Barcelona però que pugui ser llegida en qualsevol altra ciutat del món i pugui ser compresa i pugui generar un debat molt similar al que podríem tindre a la mateixa ciutat de Barcelona. La revista inclou un article que diu que Barcelona és fantàstica i la millor en totes les paraules de l'escrit. Hi ha una pàgina dedicada a l'amor per la Sagrada Família, un mapa per a valents que està per fer, o la ruta dels matolls per diverses cruïlles ben identificades. Jo crec que és un projecte obert i en la mesura del possible intentaré que el projecte segueixi creixent. Gairebé tot el material és nou, però hi ha alguns dibuixos que ha recuperat, com les postals que va fer per al Jam Hostel, on suggereix als turistes que aprenguin català jugant a la petanca o descobreixin la gastronomia més enllà de la paella i la sangria. A mi sempre m'agrada jugar amb aquesta ironia que no fa mal, que dic jo. I la veritat és que ha sigut tot un èxit perquè des de l'hostal van vendre moltíssims postaletes i es veu que realment tenia una bona acollida, no? Per acabar, la Clara Nubiola dona un consell: reviure Barcelona en un viatge diari, amb menys pressa i una mirada més oberta.